Moltes gràcies. Bé, bona tarda de nou. Ja pràcticament està tot dit, des de les declaracions programàtiques, genèriques, ideològiques del màster fins als aspectes més concrets i metodològics i de funcionament que s'acaben de plantejar. Com es deia al començament, el màster està organitzat o està basat i desplegat i pensat a partir de quatre pilars. La doctora Elisenda Malaret ja n'ha parlat dels coneixements. El senyor Ibert n'acaba de parlar de l'estratègia i l'aprenentatge entre iguals, que en serien tres, i ens en falta el quart, que és del que em pertoca parlar-ne a mi, que són dels valors, de l'ètica i de la virtut pública, que en realitat travessen tota la formació del màster, més enllà d'alguns continguts que s'hi refereixen de manera explícita en forma de signatures, de tallers, de conferències o de diàlegs, com segurament n'haureu vist. En realitat, per la importància que aquestes qüestions tenen al màster és pel que m'han demanat d'afegir-hi alguna cosa específicament diferent a les que ja s'acaben de plantejar. Sobretot perquè la pregunta o la qüestió podria semblar ociosa, si no, fins i tot innecessària per què cal parlar d'ètica a l'administració pública o per què cal tenir-la present en un màster en direcció pública com el que avui, com el que avui presentem. En realitat, d'una administració pública i de la gent que hi treballa, i especialment dels directius públics, no caldria esperar en primera instància el compliment estricte de la llei i a poder ser també la màxima eficàcia en la gestió d'una maquinària tan complexa com aquesta i en la resolució dels problemes. A més d'això, el compliment de la legalitat i de l'eficàcia i de la competència, cal esperar també de l'administració i dels directius públics valors ètics, és a dir, comportaments, actituds, exigències i responsabilitats que siguin impecables des del punt de vista ètic, Òbviament, la, la pregunta, les preguntes són retòriques, és obvi que sí, i tant és que sí que d'alguna manera aquesta convicció travessa tot el desplegament, com us dic, de totes les eh, assignatures, debats, tallers i conferències, més enllà d'una específicament dedicada a aquestes qüestions. En realitat sabem que hi ha una ètica amb la que procurem regir el nostre comportament individual, però la qüestió de tanta actualitat avui és si hi ha d'haver també una ètica pública pròpia de l'administració, pròpia dels servidors i dels directius públics. I si aquesta ètica és la mateixa que la que regeix la nostra vida quotidiana o és diferent o és una altra, o tenen l'administració i els directius públics algunes exigències ètiques que no han de tenir els ciutadans, o hi ha una ètica per als governants i directius i una altra diferent de la ciutadania, o si hi ha alguna cosa de més, en què consisteix aquesta cosa de més. Totes aquestes qüestions són, com us podeu imaginar, apassionants i sobretot sobretot urgents i necessàries des d'una perspectiva política. I no són, d'altra banda, com us podeu imaginar, qüestions abstractes o retòriques, sinó lligades a l'actitud i als valors que tal com n'estem convençuts haurien de determinar l'acció dels directius públics en una administració responsable o en una administració que els volgués com a responsable. Per tant, no n'hi ha prou amb l'eficàcia, amb la competència, amb el respecte escrupulós a la legalitat que es donen per suposat i a la que hi estan adreçats Bona part dels continguts d'aquest màster. n'hi hauria prou pot ser una administració pública que fos una mera maquinària administrativa, però no n'hi ha prou en una administració pública que es defineix com una administració de persones i per a persones. I, per tant, no només una maquinària, sinó una institució que gestionen persones concretes amb responsabilitats concretes adreçades també a persones concretes pensades com a col·lectius. Tant aquest és un màster orientat pels valors d'una ètica pública a l'alçada de la responsabilitat que exigeixen els nous temps. Nous temps per a una administració que, de manera molt comprensible, com sabeu, és analitzada amb lupa i que vol ser no només transparent, sinó impecable també en termes ètics. Però nous temps també per a la situació institucional i política del, del país. Per tant, els valors orienten els continguts i en determinen també els accents d'aquest màster. Valors que tenen a veure amb aquestes exigències d'una ètica pública i d'una altra amb les conviccions del que ens agrada pensar com una visió humanista de la direcció eh, pública i que permet entendre la incorporació en aquest màster de determinats continguts de coneixement, de determinats tallers, conferències i diàlegs, des de taller de retòrica i oratòria, que partirà el doctor Joan Manuel del Pozo, com més el tenim en primera fila, a tallers de lectura de textos literaris i de pel·lícules a una assignatura d'història de les idees i pensament polític contemporani, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, orientació ètica d'ètica pública i visió humanista, que són dos aspectes que més enllà de continguts estrictament concrets permeten de pensar una mica l'orientació de, de tot plegat. Deixeu-me recordar per acabar la doctora Malaret feia referència a la roda de premsa d'Obama que és digna d'estudi va dir com moltes de les seves intervencions jo que també soc anglòfil no farà referència a un aspecte informatiu concret sinó una referència de ficció que em sembla que pot permetre entendre una mica l'abast d'aquestes qüestions o d'aquesta dimensió ètica que us plantejava. Us volia recordar un capítol que segurament molts de vosaltres coneixeu i recordeu potser, de la sèrie West Wind, l'Ala oest de la Casa Blanca, dirigida per Aaron Sorkin, que segurament molts de vosaltres heu vist, que més que una simple sèrie de televisió, com sabeu, es pot ser un brillant, un dels més brillants, a meu entendre, tractats de filosofia política que s'han fet en les darreres dècades. És al final de la sèrie, a la sisena temporada, en el capítol 12, quan el president dels Estats Units, en la ficció, que és Jet Bartlett, acaba de fer el seu últim discurs de l'Estat de la Unió davant del Congrés i que tothom n'ha elogiat el contingut, fins i tot els seus, eh, els seus oponents republicans. Eh, Bartlett, el president de la ficció, porta set anys a la Casa Blanca, comença el darrer any del seu segon mandat, li queda poc temps i encara que sempre hi ha moltes coses per fer, com sabeu, aquest últim any, perquè n'acabem de passar un, és un any de trànsit presidencial en el qual es volen fer moltes coses, però pràcticament no se'n pot fer gairebé cap. En aquest episodi s'ha reincorporat eh, a l'equip de govern l'excap de Gabiner, Leo Magarri, que quan arriba a la Casa Blanca es troba tot l'equip del que a Europa coneixem com a sotogoverno, absolutament atraficat per les urgències del, del dia a dia, en l'àmbit internacional, nacional i administratiu, tot on corre. Leo Macarri veu com tots i cadascun dels alts càrrecs de l'administració de Barlet han sucumbit a la rutina diària, a les exigències quotidianes de la maquinària de govern i que tots estan literalment segrestats per la política en minúscules, intentant sufocar amb més o menys encert petits incendis amb petits remeis i a posar pegats provisionals i precaris els grans problemes que ben just ni tan sols aconsegueixen de parar. Us podeu imaginar, imagino que fàcilment el panorama. El present al que han de fer front se'ls menja completament tota perspectiva, entren i surten d'una sala amb una altra, passen d'una reunió que no pot acabar, a cap acord, a una altra que també acabarà deixant les carpetes obertes, els temes sense resoldre, una autèntica catàstrofe, vaja. Al final del dia, l'excap del gabinet, eh, sopa amb el president en la intimitat del saló presidencial, una conversa molt trista, gairebé depriment, en la qual el president Barle li recorda amb impotència que només li queda un any, massa poc temps per fer grans coses, que queden moltes dependents i moltes altres que ni tan sols han pogut abordar. I és aleshores quan el seu excap, Leo McGarry, li fa una consideració amb el valor d'una revelació que és pel que volia comentar-vos aquesta anècdota. I li diu, 272 paraules. És tot el que va dir Lincoln a Gettysburg en el seu mític discurs. Va tardar 4 minuts i aquelles 272 paraules van canviar la història de tot un segle. El president acusa el, el cop i encara que tothom és pràcticament mitjanit, i és a casa seva, ordena que tots els els càrrecs del seu equip de govern tornin a la Casa Blanca per una reunió d'urgència. Són les 10 de la nit i sense entendre massa ben bé per què els han convocat, tots hi tornen, evidentment, faltaria més. Leo Mangarri els, els espera amb el president en una sala buida, en la que no hi ha res i en la que només hi ha una pissarra. Una pissarra en la que només hi ha escrita una xifra, 365, 365 els dies, com endevineu, que els queden al capdavant del govern. McGarry els pregunta què han fet aquell dia. Som a les 10 del vespre. I un a un, amb una certa desídia, van explicant en què han passat aquell dia. I tothom és molt conscient, a mesura que va explicant el que ha fet aquell dia, que aquesta rutina prosaica de les coses en les que s'han ocupat queda molt lluny de l'entusiasme gairebé utòpic amb el qual tots ells havien arribat a l'administració. Ja no queda res d'aquella èpica inicial, quan els vuit anys marcaven un horitzó de treball polític de gran ambició no? per les moltes iniciatives que volien escometre. L'atmosfera, a mesura que van dient totes les coses que voldrien haver fet i que en realitat no han fet el dia, se va fent pesada, densa, gairebé irrespirable, desevedora, i impotents. Sembla que tots han deixat de lluitar contra la seducció de fer molt sense fer res. Tots han sucumbit a aquest molt que els ha ocupat cada minut sense haver-se pogut escapar de la sospita que aquest molt en el fons és un gairebé res. I és aleshores quan Leo McGarry, amb tots els alts directius del govern Barret pràcticament paralitzats, esborra de la pissarra el 5, del 365, i hi posa un 4. I els fa en veu alta una consideració, al meu entendre, colpidora. Mm. Els diu, aquest és el temps que ens queda, 364 dies. I els diu, nosaltres tenim la capacitat de canviar més coses en un dia a la Casa Blanca que en tota la nostra vida des del moment que ens sortirem d'ella i és aleshores que els pregunta què en fareu d'aquests dies? Després d'un com compars de silenci molt espès, però molt emocionant, un a un, cadascun dels membres de l'equip de govern comencen a formular-se renovats grans reptes com els que els havien portat a entregar-se a l'alta direcció de l'administració i de cop cadascuna de les seves accions petites, minúscules, urgents, recupera l'horitzó d'una perspectiva en la que havien oblidat que estaven inscrites. De cop la rutina de la maquinària administrativa del govern recupera, gairebé podríem dir-ne, tota l'ambició de l'acció política i de cop en recupera el sentit, literalment tot el, tot el sentit. Per primera vegada en tota la sèrie, mentre se fa un fos en negre, continuen dient coses que no s'acaben. No? I es baixa el volum, imaginem que continuem parlant -te. No és només un dels episodis més emocionants de les 100 temporades de West Wing, sinó que és una lliçó d'alta política especialment oportuna avui, que presentem el màster en direcció pública, perquè és el recordatori, en cert sentit, tan fàcil d'oblidar de l'alta comesa i de l'exigent responsabilitat que marca l'acció de les administracions de govern en la seva dimensió de direcció pública, no? amb una inexcusable capacitat de canviar les coses, de deixar al darrere de l'acció alguna cosa diferent d'allò que un sabia trobar. I el recordatori que sense aquesta ambició de transformar la realitat per fer-la millor, tota acció de govern en el fons és iniqua, irrellevant i injustificable. Eh, aquest capítol il·lustra, i és l'últim que us volia suggerir, un doble fenomen que té molt a veure amb el desplegament en detall de tot aquest màster. D'una banda, la importància de la maquinària de l'administració de govern, la seva transcendència, per a la qual no hi ha decisió menor ni iniciativa irrellevant, ja que està en joc la gestió de la cosa pública i, per tant, el nervi mateix de la vida d'una comunitat. I d'una altra, el perill més gran que afecta precisament a la maquinària de l'administració de govern en tots els seus nivells, però també en els de direcció pública, que és la rutina, la decidia, les excuses, els perós, l'oblidar per què es governa i per aquí, per què s'administra i per aquí, i oblidar la perspectiva, els objectius o els sentits, no? I per tant, aquesta distinció entre el que és urgent i el que és important m'agradaria només dir que hem tingut molt present en l'elaboració i la definició d'aquest de, màster en direcció pública aquesta alta responsabilitat que és exigible al perfil directiu que el màster vol contribuir a formar, perquè n'estem convençuts que la direcció pública ha de definir-se per la seva competència, és obvi, però també per la consciència de la seva responsabilitat, que era el que volia sobrellar. Moltes gràcies.